Avui us anem a presentar 3 vins de 3 zones diferents de la denominació d'origen Montsant, 3 cellers, i jo crec que si podíem posar un fil conductor amb tots aquests 3 vins, el fil conductor serien les varietats històriques de la DO, la Garnatxa, la Carinyana, i sobretot aquest concepte d'envelliment amb botes de roure i una criança llarga per donar plena vida a aquests vins. Comencem amb l'Abundància, del celler Mas de l'Abundància, celler del Marroig, a una zona més aviat més càlida de la denominació d'origen Montsant. Interessant aquest vi, jo crec que serà com la Garnatxa i la Carinyena es manifesten d'una manera diferent en un context de llicorella i de calcari, en una zona més càlida. Anem a tastar-lo. Amb nas ja em denota una certa complexitat, em dona aquesta part de balsàmics que em pot recollir la fusta, és molt especiat amb nas. I en boca és fresc, és elegant, té una certa estructura i sobretot per mi és un vi que t'ajuda a complementar àpats una miqueta més consistents, no? Perquè et fa salivar, et fa netejar la boca i sobretot per mi és un pas de boca molt agradable i molt entenedor d'aquesta zona. Anem pel segon vi. Aquí estem tastant un vi clàssic de Pascona Clàssic, d'un celler que està situat a la zona de Falset. També és un cupatge de Garnatxa i Carinyena, també té una criança amb barriques de roure, i anem a veure com es desenvolupa aquest vi. També ara aquí anem a tastar una cosa completament diferent a la primera, que són sòls granítics. Anem a veure com la Garnatxa i la Carinyena es manifesten en un sòl granític i com la fusta, amb tot això, l'acompanya. Amb nas ja et dona una certa tensió, que amb l'altre et notava una part més càlida en el vi, una certa tensió amb nas. Hi trobem la tipicitat de les garnatxes i la carinyana, aquesta part de fruita vermella, aquesta part de fruita negra, potser la fruita negra és una mica més present, aquesta part de balsàmics, potser no és tan present com amb el primer, potser és més una part més elèctrica. I en boca aquí sí, veus, aquí ja notem aquesta part de granit, una part de tast molt més lineal, on la fruita t'acompanya fins al final de boca, és a dir, no és un vi que t'ompli tota la boca com el primer, és un vi que et circula per la boca molt més lineal i alhora, això és molt típic del granit, molt més lineal en boca, un perfil molt més directe cap al fons de la boca i la part, tornem a notar aquesta frescor en boca, és una frescor, l'altra era més càlida, aquesta una frescor més metàl·lica, jo la definiria d'aquesta manera, però ens dona un perfil on el tipus de sòl està molt ben integrat. Anem ara pel tercer, hem dit que també era un cupatge de Garnatxa Carinyana, però aquí tenim una varietat que s'introdueix amb un percentatge molt petit, que és el Syrah. Anem a veure com això, en una zona molt més fresca, estem parlant de la zona Cornudella, estem per un context molt més amb alçada, unes vinyes amb molta més alçada que aquests dos contextos d'aquests dos vins anteriors, més alçada, i anem a veure com una presència 100% llicorella s'expressa amb aquest vi. Una fusta molt ben integrada, és interessant això trobar-lo amb uns vins de llarga criança, amb els 3 vins podem trobar aquesta integració de fusta perfecta, on el que predomina són les varietats, Garnatxa, Carinyana. Aquesta part de balsàmics que em dona la fusta és molt amable, aquesta part de frescor, de certa dolçor que em dona, que m'encanta quan la noto en els vins, i sobretot en aquests vins que jo considero que són vins molt, molt gastronòmics. I aquí sí ja hi puc notar aquest context de mineralitat que ens aporta la llicorera. Un vi amb més estructura, que tot això la podem trobar en la primera part del paladar i sobretot el que per mi és molt interessant és ara anem a buscar aquesta part climàtica, aquesta part d'alçada del vi.
em dona frescor en boca, és una boca llarga, neta, elegant, un vi molt gastronòmic. Són 3 exponents més clàssics de la denominació d'origen, però que ens permeten arribar a trobar perfils diferents de zones microclimàtiques diferents i de tipologia de sòls diferents.